Sabeu què és l'efecte Matilda? L'efecte Matilda és l'efecte pel qual les dones científiques queden invisibilitzades al llarg de la història. L'11 de febrer celebrem el Dia Mundial de la Dona i la Xiqueta Científica i per això, des de la Conlloga Moixeranga de Castelló, volem reclamar i reivindicar el dret d'aquelles Matildes ignorades al llarg de la història. No volem més Matildes. En els llibres de text de la nostra xicalla, en escola primària, escola secundària, apareixen noms de científics, majoritàriament homes. No és que les dones no fem ciència, clar que fem ciència, igual que els homes. És que, degut a l'efecte Matilda, els noms de les dones científiques s'han obviat en pro dels noms dels homes científics, que són els que perduren. I volem que la nostra xicalla cresqui sense estereotips i amb la il·lusió de la vocació científica i dels descobriments i del saber que la seva vida perdurarà al llarg de la història.